corbata... 10 anys, Wow. ¿Por qué tan elegante, Homer? Vamos allá, gente. Fot-li el volum, també. Vale. Lucia, do you know why you're here? Déu-n'hi-do, I Wow. guess. Bueno, Home, donem gràficament- per fet que és Vice City, no, De això? moment, molt bé. Buah. Mare. Mira els colors. Sí, no, és Vice City, no? Sí, totalment. És Miami, Vice City, sí. Los Cayos, de Florida, no? Esteu veient que és el mapa que us ve cansat. Vice City, Mira, Vice Vice City, ja està. Estem al Perkins, estem Bueno, bé, Insta estem veient directs. políticament incorrecte. Bueno, sempre ho té, sempre ho té. Well, look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. Trust. Bueno, ja el que s'havia dit, no? De que els protes serien una parella, no? Home i dona. Sí, sí. Sí, molt Vice City. Hòstia, Sí, és que... això ja ho havia dit, sí, no, ja. Bueno, farà... Molt bé. tio, Mare meva, nene. No tanquis, tira enrere, que farem alguna... Sí, no, jo faria tornar-lo a veure i anar parant frame a frame. Bueno, farem No, però, hombre, aquí... Anàlisis exhaustivo. Fica-li pausa. Ojo, A veure, gràficament és espectacular. He de dir que el que heu vist és el joc, Molt el gràfic del joc. Segurament, no? Perquè quan van fer els teasers del GTA V, ja era, també, no? Vull dir que si Rockstar té alguna cosa és que no enganya massa amb els trailers, vull dir que el que veus serà, i inclús farà més i tot, no? Perquè sempre hi ha com aquesta, com si tenim un any i alguna de marge, perquè Ho poden millorar que flipes. aquest Coming 2025 És a finals d'any. sí, Sí. serà més setembre que... Setembre. octubre, campanya de Nadal i de més, O sigui, Molts anys, es queda... passen moltes coses. Bueno, hòstia, espera't, Poder abans, Rotllo Spiderman, a l'octubre. Bueno, però és el que et dic, el Sí, típic sí, joc sí, que sí. surt a setembre, octubre, però ja en vista de campanya de Nadal. Sí, GTA el 5 va sortir al setembre. Setembre, jo me'n recordo també. I diria que el Red Dead també, No sé si No. setembre-octubre. No, aquest va ser més a l'estiu, em sembla. Sí, vol dir. Va ser a Jo crec que l'estiu. sí, jo crec que sí. Bueno, Bueno, a prop de setembre. Jo he de dir que hi ha dos plànols que he flipat amb dos plànols, Mm. El de la platja i el moment que estan allà amb les bandes, amb les motos. Ojo, gràficament com es veu en aquell moment. I he vist molt, que és una cosa també molt típica de tots els GTAs, no? Allò, crítica a la societat nord-americana, no? Sí. Els vídeos aquests que s'han vist de xarxa, rotllo TikTok, els twerkins... Sí, aquell... Sí. No, increïble. Tornem, dale al play, dale al play. Un altre cop? Sí, em deixes el ratolí per... Sí, fot-li play, Estàs però... nerviós, Sí. Estàs nerviós? No, és que per És molt bèstia el que hem vist, per no estar-hi, saps? O sigui, ja el toc Ja, aquest, això la ja gamma està aquesta de espectacular. colors, Colors, sí. em sembla Això espectacular. també. Home, aquí... Mira. Com es veu? Jo no Està a la presó, no? Jo entenc que això és Orange is the New Black. Sí, Vull dir, completament. Està a la presó, és la Lucía, Com es veu? personatge latinoamericano, però realment, hòstia, saps què? No funciona el... No, és que... Estàs a l'altra pantalla. Vinga. Do you know why you're here? Bad luck, I guess. Ojo, Veig molta vida i això m'està molant Sí. molt, tio. Veig molta vida. No, amb la IA no crec que tingui problemes aquests. És que Fauna... Mira, per mi aquest plànol... això Ojo, és vida real. El plànol aquest a la platja he flipat moltíssim. Jo també. Flipa, Em direu que veieu aquest plànol i no us entren ganes de pensar amb el cotxe a 120 quilòmetres. Més un ho Clar, farà. I penseu que Rockstar no està d'hòsties,
Bueno, tots sabem lo de l'explotació que va haver amb el Red Dead 2. Sí, Vull dir, clar. a un pavo la penya no veia la casa seva. No, la seva Que està tan currat a base de sudor i làgrimes. Exacte. I l'altre, però, per exemples molt bèsties, com que aquí són fidels amb el tema atmosfèric. Vull dir que el que estàs creant que tingui relació. Sí, sí. I el Pau una setmana més allà... Que si està 24 hores. plovent, el que porti és que es mulli, no? Sí, sí. Que reaccioni, ja t'entenc el que Que vols els ous del cavall. Tu saps Lo del cavall, ja veu. Hòstia, no m'agrada És que això està net. És que hem de buscar aquestes coses. És una sàtira, clar. És que Què passa, què passa? Espera, que no em fica l'altra càmera. Ah, ara sí. Hòstia, tio, en sèrio. I la reacció d'abans? Sí, Sí. Però mireu això. Que heavy. Però és que és la puta realitat. Vale, Com el món. El Pau fent els vídeos de la tia pel TikTok. Poder si t'ho fas aquí, Jordi, t'anirà millor. El tio No? catxes. No ho llegeix. No? Mira. I la cançó és molt, molt ochentera. És Tom Petty. Aquest blanc, aquest. Hòstia puta, tio. Els infernos, El petit em mola Es veu molt, molt bé, tio. I això del cocodril aquest, tio. És molt El cocodril que treu de la piscina i el que entra aquí al... Això serà una missió, segur. Sí. També em fa gràcia perquè tot això que es va veient de xarxes, Això serà cinemàtica, serà molt cinemàtica. sí, però inclús us diré que potser no és ni de la història. Poder són coses com, sabeu, com la missió aquella del GTA V que has de com de tancar els pop-ups i aquestes... Sí, hòstia. Poder estem mirant una cosa que serà com una cosa Sí. ultra secundària del joc, saps? O que serà una xarxa social espacial... O que et donin l'opció, tu vas amb el mòbil i pots anar gravant i fer-te el teu directe. Sí. El nom, Luchafan Libre. Well, look who's back. The only way we're gonna get through this is by Oi, i aquest? M'ha vingut un aire de... Jared Leto, Sí, jo també. A mi més Ah, de... no, el de... T'ho diré, aquell que juga amb el foc, de Suicide Squad. El Diablo, no? El Diablo. Sí, és veritat que Sí o també no? Li dona més un- anava molt tatuat, sí. is by staying together, being a team. Això és superbo, tio. I és molt actual, tio. Els estils de la penya... Vull dir... Ojo que plànol, també. Es veu molt bé. Tenemos miniatura, ¿no? Sí. Venga. Que guapo. Molt bé, molt bé. Bueno, doncs esperar un any i mig, tio, o pràcticament 2 anys, no? Amb un any i mig